Exposició Babel, la diversitat lingüística a les col·leccions de la Biblioteca de Catalunya. El proper dia 21 de febrer se celebra el Dia Internacional de la Llengua Materna. Va ser declarat per la UNESCO en reconeixement a les víctimes que l'any 1952 van ser assassinades a Bangladesh en una manifestació a favor del bengalí. També es concedeix el Premi Internacional Lingua Pax en defensa del plurilingüisme. La diversitat lingüística és ben present a les col·leccions de la Biblioteca de Catalunya, amb documents en més de 150 llengües diferents. Aquesta mostra vol ser un tast d'aquest fons multilingüe. Hi ha vitrines dedicades a les llengües mortes com el sànscrit, el llatí o l'egipci dels jeroglífics, a les que actualment tenen parlants, amb especial atenció a les poc conegudes com l'amàric, el ioruba o el nahua, i finalment a les construïdes, planificades o artificials, com l'esperanto, l'ars magna de Llull o la llengua dels elfs de Tolkien. L'exposició es podrà visitar fins al 15 de març de 2017 a l'Espai Zero. Per més informació, consulteu la web de la Biblioteca de Catalunya, www.bnc.cat.